Bona tarda, és la tarda de diumenge de Rams i és la tarda de la processó del prendiment. Endavant, Joana! Doncs aquesta processó també ha canviat el recorregut, però igual que va passar el divendres amb l'altre titular de la mateixa germandat, no es veu afectat en el nostre vídeo. Endavant, Jesús captiu! Tot i que la previsió del temps no ens acompanyi, esperarem que el dimecres podem veure la nit del silenci.